Hola, avui parlarem dels verbs. En primer lloc, dir-vos que això és de primària, ja ho sé que us hem matxacat sempre amb els verbs i que no hi ha hagut manera, i intentaré explicar-vos una manera més eficient d'aprendre els verbs d'una vegada per totes. Però, a veure, sí que és cert que també li he de posar una mica de ganes. Primer de tot, teniu aquí una pàgina web que va molt bé per buscar un temps concret, alguna cosa que no sapigueu com és o com s'escriu, està molt bé i realment és bona la pàgina. Bé, els verbs, recordeu que expressen accions, estats d'ànims, bàsicament coses que es fan. D'acord? Ja ho hem vist amb les categories gramaticals. Bé, com s'estructuren, com se divideixen, com s'agrupen els verbs? Recordareu que són per conjugacions, la primera ar, la segona er o re i la tercera ir. Fixeu-vos que estan per ordre alfabètic, a, e, i, d'acord? Per tant, tal com acabin, ja podeu saber en quina conjugació és. Bé, els modes, aquí és una altra història ja. Els modes són aquests que teniu aquí, aquests quatre. Bé, indicatiu, què diu? Indicatiu és una cosa que ha passat, passa o passarà segur. D'acord? Si jo dic estudiarem, estic dient que demà o després estudiarem segur. Almenys aquesta és la intenció. En canvi, el subjuntiu expressa desig o dubte. Per fer-ho bé, perquè us surti bé sense problemes, feu servir l'expressió tant de bo. Tant de bo, o ojalà en castellà, us surti. Per exemple, tant de bo vinguis a dinar, per exemple, o a la festa. Fixeu-vos que és un desig. Si li poseu tant de bo, surt sol el vinguis, si no queda com una mica raro. D'acord? Bé, l'imperatiu, què ens indica? L'imperatiu ens indica ordre. Recordeu un imperi, per exemple, que és una conquesta, doncs una ordre. Estudia, normalment se posa amb un signe d'exclamació al final perquè se sàpiga. Expressa ordre, res més. I el condicional, tal com la seva paraula indica, condició. Per exemple, treballaria més a gust si escoltés música. D'acord? Què vol dir? Que no sé si ho faré, depèn de la condició si es compleix o no es compleix. Però fixeu-vos que amb el mateix sentit ja ens indica. Bé, jo ara us explicaré la manera que a mi em va anar bé, ja de gran, per aprendre'm els ditjosos verbs perquè no hi havia manera. Bé, la primera cosa important és que tingueu els verbs en dues columnes. Veieu? Una columna, segona columna. Què tenen de diferent? Que la primera columna és una paraula, llevat d'aquest que és compost. I en canvi els altres tenen dues, o en aquest cas, tres paraules. D'acord? Totes aquestes, fixeu-vos que té la paraula perfet posada. Perfet, passat, perfet, que és bàsicament el mateix. Què vol dir? Que això és anterior, correcte? A l'acció que es descriu. Però vull que tingueu clar una cosa. Primera columna, una paraula, segona columna, dues paraules. Us heu d'aprendre, això sí, no hi ha tutia, us heu d'aprendre els noms i l'ordre en què estan posats. I els heu d'estudiar d'esquerra a dreta, no de dalt a baix, no primer una columna i després una altra, sinó d'esquerra a dreta. El primer no hi ha res, no es pot ajudar un amb res, simplement que això és ara mateix, passa ara i això acaba de passar fa un moment. És l'única manera. En canvi, si us fixeu amb els altres tals com ho he posat, teniu la terminació ia, aquí, dormia. I com seria el seu germà, el plusquamperfet? Doncs poseu-li l'ia després del verb haver. Si era dormia, poseu el ia al final, després del verb haver. D'acord? És a dir, agafes el ia de dormia i el poses aquí. Amb el vaig igual, poses el vaig aquí sencer i després el verb haver. En aquest cas no es fon, no s'ajunta. Però mireu també amb el futur què passa. Teniu el re i després passa el re. És a dir, jo agafo el re de dormiré i la poso després del verb haver, que en aquest cas l'he de posar la u perquè si no no té sentit. I en el condicional el mateix, ria i ria. Atenció, no us confongueu amb la R, perquè aquí no hi és, l'imperfet no hi és, fixeu-vos, i en canvi en el condicional sí que hi és. Però fixeu-vos, torno al detall. Si aquí, el ria, l'agafeu i el poseu després del verb haver, me surt el temps
compost. Ho veieu? Per això us deia que estudiéssiu d'esquerra a dreta, correcte? I la posició és important perquè si no els descol·locareu. Molt bé, i el subjuntiu, què passa aquí? Mireu-vos un moment i si fixeu en les paraules en blau us heu d'adonar d'una cosa, que estan col·locats exactament igual i amb el mateix nom que aquí dalt. Present perfet, imperfet, plusquamperfet. Ho veieu? D'acord? L'única cosa que heu de fer aquí és posar el tant de bo davant, tant de bo jo dormi més. Tant de bo jo pugui dormir, seria una altra manera de fer-ho, no? Veieu, hi ha la i aquí, què faig amb la i? Aquesta i que tinc aquí, la poso en el verb haver aquí. Fixeu-vos que aquí l'he hagut de posar una G, això sí que també ho heu de recordar. Per exemple, tant de bo jo hagi dormit quan arribis, o tant de bo estigui descansat quan arribis. D'acord? Si li poseu el tant de bo surt sol. I l'altre, l'imperfet, és curiós perquè té un munt de esses, dues aquí al mig i al final, a la segona persona. Teniu el is aquí, tant de bo dormís més. Doncs aquí què fas? Poses a l'altra banda, correcte? Fixeu-vos que canvia la cosa. En realitat és, això és perquè és del tercer i canvia, aquest és del segon. Però fixeu-vos com és al final després la segona persona és la mateixa. Agafo la terminació que tinc aquí i la poso al verb haver amb la G. Sé que pot semblar estrany, però us asseguro que és el més eficient. En poc temps, si li poseu ganes, això sí, ho sabreu. Estudieu els noms, poseu els noms dels temps al seu lloc i estudieu-los d'esquerra a dreta i poseu-li la terminació, que surti a l'esquerra a la dreta i us sortiran sols. D'acord? Recordeu que us puc preguntar el present de subjuntiu i m'hauríeu de contestar jo dormi, tu dormis, ell dormi, o us puc dir dormi, quin temps és, i m'heu de dir present de subjuntiu. És a dir, pot ser que us posi el temps i heu de contestar la forma, o us poso la forma i m'heu de contestar el temps. D'acord? Sé que he anat una mica ràpid, però és perquè el vídeo no pesi, i el que podeu fer és anar parant i anar rebobinant el vídeo i anar mirant i anar veient les formes. No cal ni que ho apunteu, ho teniu aquí, si voleu imprimir o directament a la pantalla, com vulgueu, però ho teniu aquí disponible i fixeu-vos, repeteixo, sé que és un pal, sé que sempre us ha costat moltíssim o molts de vosaltres no haureu fet mai aprendre els verbs, però és la manera, crec sincerament, la manera més eficient i més ràpida, però requereix una mica d'estudi, evidentment. Molt bé, fins a la propera, doncs.